Ja he parlat amb els de Benicarló, no només el faré, si ho farem curtem. El grup de danses que toca ara serà la Sotà de Benicarló. El grup de música de danses de la Sotà es va fundar l'any 2011. La finalitat de conservar i buscar, recuperar i difondre els balls, danses, músiques i cançons del seu poble. El grup va créixer bastant ràpid i amb tots vostès ja ho podran veure la multitud que hi ha. Farà quatre cançons. Avenida de Benafigos, una jota del terreno de... El pater m'apareix que és allò. La seguidilla Romangades, la jota de Càlid i el ball del carrer del Carme. Vale? A tots vostès, el grup de Benicarló a la Sotà. Espera, que la rondalla s'ha equivocat. Un, dos, tres, i... Ale, ale, vinga, que vinc por la mar. Ale, ale, vinga, morena, adornat. Ale, ale, vinga, no me desculpes. Ale, ale, vinga, jo blanco, la mar. Valle, un primo, voleu ballar. Deixe, un morte, con primers. Que entre vos, me carà. Sisplau, a les balladoretes, feu una passeta que va aquí i estareu més a la il·luminada. Així fareu, que vos veia la cara guapa que teniu. Vale, seguiré a Romangades. Thank you.
tiran calles y al de granes, ya me lo dijo mi abuela, el día que yo nací.
Vale, aquí hi ha un ball molt elegant. No, que mireu, he dit alguna mentira? Molt elegant, el carrer del Carmen de Benicarló. Així això l'acord de Lluís XVI.